La secretària de Política Social del PP, Ana Pastor, ha visitat avui València, acompanyada del vicepresident de Benestar Social, Juan Cotino. A primera hora s'han reunit amb el Consell Valencià de Persones Majors. A més de presentar les propostes del PP per a la gent gran, Pastor ha assenyalat que el seu partit vol una igualtat real per a homes i dones. Per això ha promès una reducció d'impostos a les dones treballadores com a incentiu perquè es mantinguen al mercat laboral. Després de la visita als majors, Pastor i Cotino també s'han reunit amb el Comitè Espanyol de Discapacitats, la CERMI. Allí Pastor ha indicat que el PP millorarà el model de finançament de les persones dependents que es gestionarà des del Ministeri de la Família. Per la seva part, des de CERMI demanen que també hi hagi igualtat d'oportunitats per a les persones discapacitades, un fet que ja es podria aconseguir si s'haguera desenvolupat la llei que ja existeix sobre aquesta qüestió. Pretendemos que se mejore la asistencia sanitaria, que se corrijan algunos problemas que existen con la educación para personas con discapacidad, donde se está produciendo una situación de agravios comparativos y no existe la igualdad de oportunidades, y fundamentalmente también que se desarrollen y se apliquen las leyes. Por ejemplo, la Ley de Igualdad de Oportunidades y No Discriminación y Accesibilidad Universal, una ley que contempla una serie de beneficios muy positivos para todas las personas con discapacidad, pero que no se aplica porque no está desarrollada reglamentariamente.